les cases d'Alcanà i Alcanà acullen este cap de setmana la cinquena mostra de la Mancomunitat de la Taula del Sénia. En el que respecta a les cases, esta nit al port hi haurà l'actuació de Quico el Celi, el noi, el mut de Ferreries i tot seguit actuació del grup de rock als draps de la comarca del Matarranya. Demà dissabte, al port de les cases d'Alcanà, de 10.30 i a 12.30, recorregut turístic amb vaixell golondrina per la costa d'Alcanà a la una, degustació de musclos i fideuà a la llotja de les cases ofert per a turcases i al cent marjal de les cases d'Alcanà a les sis de la vesprada, segon festival de patinatge artístic Cases d'Alcanà. Hi ha Alcanà a l'Auditori Municipal Sant Antonio Valls, a les 8 de la vesprada, concert grup de corda MoMA d'Orquestra de Cambra. I el diumenge 6 de juliol destaca que tots els actes es faran al Canà. El recinte de la mostra estarà a la plaça del Mercat i cal destacar la visita del vicepresident del govern català, Lluís Caró Rovira, entre altres autoritats.